Bon dia a tothom. Bon dia. Dia fresquet, eh? Que s'ha de ser físics que té. Primera ministra. I a part de les motxilles, que això ho entenc, hi ha els mitjans de comunicació, jo que m'he quedat a l'època, no sabeu ni el que és, a l'època del fax, saps? M'he quedat això. Però això... Sí, L'havien dit. que surten. Tots teniu autorització. Això surt No crec. I això ho combines? No, al final t'acostumes, t'acostumes ràpid. No sabem si hi haurà. No, és molt més que n'hi hagi, eh? Aquest tema li interessa. Sí, m'interessa que si ho poguéssiu canviar i poguéssiu fer que anés més avall, saps? I venen a veure com treballeu i com ho esteu fent i si us està agradant. El menjar i tot. Bueno, va, estudieu molt, eh? Sí, Perquè aquí el que passa que ara perquè està així buit, però